Dominic Bruch i Mireia Chalamanc han estrenat obra de teatre al Centre Cultural de Cardedeu després d'un llarg període de preparació. Entre ser i existir és una peça que combina dansa i teatre. Elements com la música i l'escenografia són escassos, però alhora claus per la narració i la interpretació que en fa el públic de l'obra. Trata del alma y espíritu, o del ser y del existir. Y el existir se construye a través de cómo nombramos el mundo y el ser, nacemos con el ser, pero el ser al final es algo que aprendemos a reconocer y a nombrar, y con esto nos formamos nuestra existencia. Hemos trabajado 2 años, más que 2 años. Sí. En todo eso. Uns 2 anys i mig amb molta conversa, dialogant molt, compartint molt la nostra trajectòria com a professionals fins a arribar avui aquí, no? Com en aquest moment s'han trobat els nostres camins per i crear un diàleg entre nosaltres. Abans de començar l'obra, els artistes han demanat als espectadors que se separessin, deixant seients buits entre uns i altres. És un requisit que té una explicació. Creiem que quan estem veient una peça, estem fent-ho sols, o sigui, nosaltres estem rebent visualment, auditivament, emocionalment, estem rebent-ho de manera solitària. Aleshores, volíem fer manifestar això, no? Expressar això. La peça teatral està composada per 2 parts amb 2 perspectives totalment diferents. La segona part és improvisació, com jazz, que hi ha una estructura, en aquest cas hi ha una mínima... Bé, un anar creant una entesa, no?, entre nosaltres, unes complicitats, però és improvisació.